Hola, sóc l'Antonio Collado i aquest és un petit videotutorial sobre com fer retransmissions al YouTube. Ara que estem en període de confinament, és una opció molt interessant per transmetre els nostres coneixements als demés. Així que les persones que sapigueu fer receptes o bricolatge o qualsevol cosa, poseu-les a l'abast de tothom a través de la plataforma YouTube. Ara veureu el material i simplement comentar-vos que està pensat per fer-lo amb un portàtil, no amb el mòbil, i que en principi poden haver certes contingències. Jo he fet el vídeo bàsic, com es fa de manera més senzilla, però després és possible que vulgueu transmetre a través de la vostra pantalla, que es vegi el que hi ha a la pantalla i coses d'aquestes. Això és només perquè es vegi la webcam del vostre portàtil. Endavant! Que us vingui de gust. El primer que cal fer és entrar a YouTube, youtube.com, i logar-nos si és que no estem logats ja. A part de la dreta, si no estem logats, posaré iniciar sessió i si estem logats sortirà el nostre nom. En el meu cas vaig a logar-me, poso el correu electrònic de Gmail i la contrasenya de Gmail. Un cop estem a dins del YouTube però ja logats, hem d'anar a la càmera que hi ha a la part dreta amb el mas, la càmera de color gris, on posa crear. I li fem emitir en directo, la segona opció. Quan li fem emitir en directo, ja entrem a el que se'n diu el YouTube Studio. Seleccionarem la segona opció, la de webcam. En aquesta plana haurem d'omplir algunes dades, per exemple, el títol de l'emissió. Si volem que sigui pública o privada o només que tingui accés la gent que tingui l'enllaç, jo ho deixaré en pública. Si volem que l'emissió sigui més endavant, aquí podríem seleccionar la data, el dia i l'hora, jo ho faré ara en directe. I per últim hem de seleccionar si és un contingut creat per nens o no. Jo li faré que no és per nens. Siguiente. Una miniatura. Es demana una foto de portada, que després es pot canviar si volem. I en el botó compartir ens sortirà l'enllaç que podem passar a la gent. Aquí surt l'enllaç, li donem a copiar. Un cop li hem donat a copiar, ara aquest enllaç podríem passar per correu electrònic, per WhatsApp, pel mitjà que volguéssim. A continuació, emitir en directo. Fem un clic i en breu ens deixarà començar a emetre en directe. Ja estem en directe i ara mateix ja això l'estaria veient la gent que estigués, que hagués entrat amb l'enllaç que hem passat. Sortirien aquí dalt a l'esquerra, amb aquests muñecots que surten aquí dalt, veuríem el nombre de persones que estan connectades en aquell moment. Un cop jo acabés ja la retransmissió, li faig clic a terminar l'emissió, aquí sota, es demana que reconfirmem, finalitzar, i un cop està finalitzada, això ja podem gravar-lo, deixar-lo gravat als nostres vídeos de YouTube. Aquí ja surt editar en estudio, per si volem retocar-ho. Sí? I des d'aquí nosaltres podíem fer algun retall, retallar la part davantera, la part trasera. Però com a vídeo ja està creat. Si jo ara me'n vaig aquí a aquesta opció de l'esquerra que diu vídeos del canal, faig un clic. I a l'opció en directo, aquí a la part de dalt, quan faig clic, hauria de sortir ja aquest vídeo que he gravat. Surt a l'opció que diu reproducció d'emissions en directo i en concret és aquest de prova d'emissió. Li faig un clic. Aquí podria canviar algunes coses, afegir una descripció i aquí surt l'enllaç on ja està penjat aquest vídeo. Jo ara aquest vídeo ja el podria veure directament si ara el copio i me'n vaig a una altra pestanya i poso l'adreça o li passo a algú, aquest vídeo ja ens permet veure'ns.
ara el reprodueixo, començar a emetre en directe. Ja estem en directe i ara mateix ja això l'estaria veient la gent que estigués, que hagués entrat amb l'enllaç que hem passat. Per tant, diguem-ne que quan emetem, emetem per la gent que ens estigui veient en directe en aquell moment, però després aquell vídeo es pot passar a l'enllaç perquè la gent ho pugui veure en diferit. I això és tot. Això queda gravat en el nostre canal. Cal dir que la primera vegada que fem servir el canal, si no el tenim creat, ens demanarà que el creem. Però en principi, aquestes serien les fases per poder gravar una missió en directe. Bé, aquest seria el videotutorial en format bàsic, només per emetre el que està veient la nostra webcam, i val a dir que pot haver-hi una sèrie de contingències que facin que sigui una miqueta difícil acabar el vídeo. Per exemple, pot passar que ens demani permís per la càmera i el micro. L'atorguem i ja hauria de poder emetre. També pot passar que ens surti una versió diferent del YouTube Studio, perquè en ser una aplicació online bé, van variant les versions. O, per exemple, que ens demani de crear un canal prèviament, si és la primera vegada que hem entrat. Al final us deixaré un correu electrònic per si teniu qualsevol d'aquestes contingències. Aquest és un videotutorial de nivell 0 que es pot complicar molt més. Per exemple, si el que volem és que es vegi el que estem fent nosaltres a l'ordinador. Aquí ja entraríem en d'altres programes i en d'altres eines, com per exemple OBS, que és una eina que s'està posant bastant de moda per fer aquestes històries. O, per exemple, si volem editar el vídeo al final, aquest vídeo que esteu veient vosaltres ara està composat d'un parell de vídeos i tres o quatre imatges. Per tant, això s'ha de fer amb un altre programa. Jo l'he fet en OpenShot. O, per exemple, si volem que surtin més persones, que sigui una videoretransmissió de dos o tres persones més. Aquí, per exemple, ja podríem fer servir Jitsi o Hangouts, alguna d'aquestes eines de videoretransmissió, i combinar-la amb aquestes eines OBS que estem treballant. Per tant, la cosa només el començament, és això que us estic explicant. Si esteu interessats, podem fer vídeos de tot això que acabo d'explicar. Si no, recordeu que teniu aquest correu que veureu ara per qualsevol consulta. Gràcies.